El que volem fer és aprofundir en l'epidemiologia de l'arteriopatia perifèrica i de la morbimortalitat associada a la mateixa. Tenim un grup de recerca estable format actualment per 6 membres i estem fent col·laboracions puntuals amb altres grups de recerca tant de nivell nacional com a nivell internacional, com poden ser el grup Regicor, el Departament de Neurociències de Can Ruti, el Departament de Neuropsicologia de la Universitat de Barcelona, la Universitat d'Exeter, el País Basc, etc. etc. El nostre grup està acreditat des de l'any 2007 per la GAUR, integrat per 10 investigadors de l'àrea de la Metropolitana Nord i el Maresme. Els objectius principals del nostre grup és la detecció de la patiopatia crònica silent en població general i l'estudi dels factors de risc i comorbiditats associades en el fet segrestar alcohòlic. És un grup de recerca en osteoporosis i prevenció de fractures per fertilitat. Estem acreditats des del 2009 per la Goligorina i des del 14 per la GAUR. Som 14 membres i hem llegit darrerament 6 tesis doctorals i hem publicat més de 20 treballs de recerca. Fonamentalment estem centrats en la recerca amb la prevenció de fractures per fragilitat a Espanya i Catalunya. És un grup de recerca acreditat per l'IDIAP Jordi Gol l'any 2010. És un grup emergent. Està format per 16 professionals, la majoria de Metropolitana Nord i alguna Metropolitana Sur, i un professional que treballa a l'IDIAP. Sobretot hem fet investigació amb el pacient EPOC, hem col·laborat amb altres centres, amb assaigs clínics de l'IMI, i de Sant Pau, i ara actualment estem fent un estudi sobre l'infradiagnòstic de l'EPOC. Som grup emergent de l'IDIAP des de l'any passat, o sigui que no portem pràcticament ni un any. Els objectius principals del grup són estudiar l'equilibri per prevenció de caiguda en gent gran i l'aplicació de les noves tecnologies per aconseguir un envelliment saludable. Som 6 investigadors de la Metropolitana Nord, entre metges de família i infermeria, i jo he estat gaudint ara de 6 mesos d'intensificació per poder portar a càrrec molts dels projectes del grup, i espero que un dels altres investigadors del grup pugui també gaudir d'una beca predoctoral per poder fer la seva tesi doctoral. El grup de recerca multidisciplinar en salut i societat ha estat acreditat aquest any 2017 per la GAUR. Som 14 metges i infermeres de la Metropolitana Nord i de la Universitat Autònoma de Barcelona i hem definit 3 línies de treball, una en relació a l'envelliment actiu i prevenció de caigudes, una altra en relació a l'adolescència i el programa Salut i Escola, i una última en relació al professionalisme i competències dels professionals per als nous reptes assistencials del sistema, com són la complexitat, l'afrontament de la mort, la immigració i les desigualtats en salut. Actualment estem fent un projecte amb els companys del PADES de Granollers sobre la complexitat a l'etapa final de vida. El nostre grup es va crear el 2013 i actualment ja som un grup emergent consolidat de recerca per la GAUR. El nostre grup el componen 19 membres, portem uns 24 projectes i 10 tesis. L'objectiu del nostre grup, com és obvi, és fer recerca en l'àmbit de la salut sexual i reproductiva. I el que ens ha impulsat més ha sigut el poder tenir 4 referents de recerca i que poden tenir intensificacions en el seu treball i, per tant, així ens ajuden a desenvolupar els projectes. El nostre objectiu és descobrir tots els casos i fer un estudi de la prevalència i incidència dels casos que es donen a la nostra zona, que és una zona molt afectada degut a la presència de la fàbrica de l'Uralita en el municipi de Cerdanyola durant 90 anys. El nostre grup està format per 2 pneumòlegs, 4 metges de família i un metge estadístic. El nostre objectiu principal és fer difusió entre els professionals d'atenció primària de la importància d'aquesta malaltia. L'IDIAP Jordi Gol té actualment 35 grups de recerca que tracten diverses temàtiques que són típiques de l'atenció primària, com pot ser l'envelliment, els diversos estils de vida, temes de prevenció de problemes cardiovasculars, problemes respiratoris, recerca en serveis, aspectes relacionats amb malalties infeccioses i vacunes, etc.